Avui és el dia de la dona, però com van ser les vides de les dones a les fàbriques a Catalunya durant el període de revolució industrial? Des del començament de la industrialització, el treball de les dones ha estat fonamental i el gènere va ser un criteri crucial per a la distribució de tasques desiguals i salaris. Les dones ja no tenien el mateix estatus o les mateixes possibilitats de promoció i fins i tot quan la qualificació era la mateixa, el treball femení es considerava inferior. El treball infantil es va normalitzar i les noies començaven a treballar al voltant de 7 anys en torns de més de 12 hores. Quan estaven embarassades, la llei donava 4 o 6 setmanes de llicència, però les dones tornaven a treballar després de 2 setmanes perquè aquestes llicències no estaven pagades. Els sindicats també les excloïa, ja que les reunions sindicals es feien a bars o cafeteries, que eren llocs prohibits per a les dones per raons morals. Fins i tot després de nombrosos assoliments, el mercat laboral es basa en idees masclistes i estereotipades. Mira aquesta història completa al nostre canal de YouTube i comenta aquí el que penses sobre el tema. Deixa un like al vídeo i segueix-nos per més contingut com aquest.